Centenars de nens i nenes de les escoles públiques de Badalona i Sant Adrià del Besòs van ser citats divendres al matí per a fer una cursa d'orientació. Trobar els punts marcats al mapa amb la pilota del màgic com a referència i amb el menor temps possible era la missió per cada grup de 3 alumnes. En aquests casos, més val parar-se a pensar l'estratègia que intentar córrer més que els demés. Anar tots a una treballant en equip acaba sent la fórmula de l'èxit i també l'aprenentatge que assimilen els participants a la cursa. Una altra finalitat de la cursa és que els nens i nenes de 22 escoles públiques de Badalona i 2 més de Sant Adrià s'interrelacionin per un dia i captin així altres realitats del seu entorn proper. Un objectiu prioritari de totes les activitats que organitza el grup de treball d'educació física és que la realitat dels nostres alumnes, diferents realitats de la ciutat de Badalona, sigui compartida pels nens i els nostres alumnes. Això enriqueix, evidentment, a nivell de valors i a nivell de tot un treball de crear xarxa ciutadana, penso. La cursa d'orientació és la segona de les 4 activitats que s'organitzen cada curs escolar per als diferents cursos de primària. La primera va ser la Corvada, destinada a alumnes de 6è de primària, i la següent serà el Badesport, que reunirà a l'abril a centenars d'alumnes de 5è per dur a terme activitats atlètiques a les pistes de Can Ferreter. L'última activitat d'enguany serà el Badaplatja, destinada als alumnes més petits, els de 2è de primària, i que es farà a finals del curs escolar.